Estem convençuts que l'estiu és, a més de l'estació de les vacances, un bon moment de l'any per reflexionar i per fer-nos propòsits. Aquests dies segur que molts pensen i busquen quin és el millor camí, per exemple, per posar en marxa un projecte, o per canviar de feina, o per aconseguir-ne una. Doncs per tots ells, avui hem convidat al programa el Raimon Samsó, que és un home que, com ell mateix diu, exerceix la professió de convertir els somnis en realitat. Després de treballar 15 anys a 3 multinacionals i 3 bancs, aquest economista va deixar enrere el que sempre havia fet i va començar a exercir de coach, conferenciant i escriptor. Ara ja ha escrit més d'una dotzena de llibres i d'e-books de desenvolupament personal, és el director de l'Institut d'Experts, dirigeix cursos sobre èxit professional i financer i, el millor de tot, ha fet servir els seus coneixements per ajudar a centenars de persones a canviar la seva vida. Aquesta tarda l'hem convidat al programa perquè ens expliqui en què consisteix el seu nou mètode per aconseguir el que ens proposem, el supercoaching. Raimon, bona tarda. Bona tarda. Benvinguda a Tot és possible. Gràcies. Escolta'm, ens agrada molt això, que treballis de convertir els somnis en realitat. És un plaer, no? Sí. Tothom té desitjos, tothom té algun somni, no? I penso que els somnis fan moure el món. I a vegades no ens creiem prou ni a nosaltres ni als somnis. I això ha de canviar. La via és el coaching, no? Però nosaltres hem sentit a parlar moltíssim, sobretot aquests darrers mesos, el darrer any, en el coaching. En canvi, hi ha un nou concepte que ha aparegut, que és el supercoaching, que és totalment nou per nosaltres, no? Per què no ens expliques les diferències que hi ha entre el coaching convencional, i el supercoaching? Bueno, això és un invent meu, i tampoc vull sentar ni càtedra ni escola, no és la meva intenció. I l'he dit supercoaching perquè, en el fons, els seres humans som superherois amb superpoders, com aquests que surten al cinema, que no ens ho creiem o no ho sabem, però en realitat sí que podem donar molt més del que fem, no? Podem donar molt més resultat del que normalment fem, no? I la diferència bàsica entre el coaching, que està força bé, jo he exercit com a coach durant molts anys i n'estic molt content, però penso que a vegades el coaching, el convencional, es queda una mica curt, perquè opera en el nivell mental, és a dir, anem a fer un canvi de creences, un canvi d'actituds, de comportaments, anem a fer uns objectius, unes tasques, això està molt bé. En l'acció. Sí, està bé, tot això està molt bé, però jo penso que hem d'anar una mica més enllà i fer un canvi, no en el conscient, sinó en el supraconscient. I ara direm què és això, Què és? Sí, al nostre ment, bàsicament, hi hauria 3 àrees, que és l'inconscient, que és aquell pou negre, fosc, que ja vés a saber què hi ha allà, l'inconscient. Millor no saber-ho, quasi. Després hi ha el conscient, que és el nivell mental, racional, allà on pensem, i on estaria enfocat el coaching, anem a canviar les creences, anem a canviar els comportaments, i està bé, ja està bé. Però no ens hem d'oblidar que nosaltres no som la nostra ment. La nostra ment és una eina que utilitzem. I llavors, qui som en realitat? Bueno, doncs qui som és aquest supraconscient. Aquest supraconscient seria la consciència, que té una eina que es diu ment. I la ment és molt útil, ens va molt bé, igual que el cos, és molt útil per fer coses, no? El cos i la ment també. Però no ens equivoquem, no som el cos i no som la ment. I el coaching convencional es quedaria aquest nivell tan visible de la ment i del cos, i en canvi el supercoaching, que li he posat jo aquest nom com un divertiment, L'has batejat d'aquesta manera, tu mateix, És una gràcia que he fet. Aniria més a aquest supraconscient, aquesta consciència. I la idea és, escolta'm, si vols una vida diferent, no canvies només de comportaments ni d'idees, canvia de nivell de consciència, perquè si canvies de nivell de consciència, automàticament estàs en una altra dimensió. Tu afirmes en aquest llibre que aquest no és un llibre convencional, no? Perquè tot i defensar això, que el que fem o com ho fem poc importa, no? Tu el que has decidit és incloure tasques perquè els lectors puguin posar en pràctica tot el que tu vas ensenyant, no? Per què ho fas? Llavors, per què, si dius que l'acció no és el que interessa, per què proposes tasques a fer? Bé, interessa amb una primera fase. Amb una última fase, l'acció, en realitat, quasi seria irrelevant, Però ho poso perquè, de fet, el supercoaching és un híbrid entre aquest coaching convencional una mica més material i un coaching més profund, més espiritual, per dir-ho així, no? I per tant jo poso aquestes tasques perquè jo sé que la gent encara les necessita. Jo sé que la gent encara necessita fer coses, encara necessita sortir al carrer i fer una trucada, fer una visita, fer una acció, no? Per tant jo les poso perquè sé que ho necessiten, però arribarà un moment en el que farem menys i aconseguirem més. Això sona bé, això, I tant, que sona bé, sí. I que quan traiem aquest poder que tenim, que deia abans, aquests superpoders que tenim, doncs ens caldrà fer
poques coses per aconseguir moltes. Això vol dir que, en realitat, no es tracta de fer tantes coses, perquè en el món es poden fer moltes coses. I al final quasi ningú és feliç. Tothom fa moltes coses, però al final quasi ningú és feliç, no? Jo penso que es tracta de fer menys i ser més. Veus la diferència entre fer menys coses però ser una altra cosa? Seria com un canvi de percepció? Sí, és un canvi de percepció, és un canvi de la forma en què estàs al món, però bàsicament és un canvi de consciència. I com deia abans, quan canvia la consciència, entres en una dimensió nova en la qual passen coses diferents. Passen coses molt diferents. Coses bones. Coses bones, sí. Com aquesta de que amb menys aconsegueixes més. Convidem els oients, Blai, que si volen participin d'aquesta conversa, doncs amb experiències, amb dubtes, amb testimonis. Exacte, com sempre tenim el telèfon 902 47700 i el correu electrònic totespossible@raco.net per efectuar les preguntes que vulgueu. I per qualsevol altre comentari tenim les xarxes socials facebook.com/totespossible i el Twitter @tepraco. Raimon, el motor del canvi, segons el supercoaching, és l'autodescobriment i la revelació de consciència. Sí. Què volen dir aquests dos conceptes? Bé, doncs mira, que tots tenim una identitat, tenim un nom, tenim un DNI, un passaport, però pocs saben qui són. O sigui, tots els éssers humans han inventat un ego, una personalitat, la personalitat, però la personalitat és un invent, és un constructo, no és real, és una construcció de la ment. Ens hem inventat nosaltres mateixos. Ens hem inventat. Des que som petits anem construint una identitat. Fem un personatge. Un personatge, una personalitat, aquest personatge té una història, òbviament, però en realitat nosaltres no som això. Ho vivim, ho creem, però no som això. No? Llavors, molt poques persones, sobretot a Occident, es pregunten qui són de debò. Qui sóc jo de debò, no? Llavors, quan una persona descobreix qui és, tots els seus problemes s'esvaeixen. I em diràs, bueno, molt bé, i com descobreixo, no? Qui soc? Això. És una pregunta. Com ho faig? Sí, doncs mira, és molt senzill. En vez d'afegir coses o intentar definir-ho, en lloc d'intentar donar una definició o un mètode per a fer-ho, jo et diré una forma per deconstruir qui no ets. Sí. O sigui, en vez de dir qui ets, jo et diré qui no ets. Qui no ets. No? Doncs llavors, mira, no ets la teva edat, no ets el teu sexe, no ets la teva nacionalitat, ni el teu DNI, ni el teu nom, ni la teva professió, ni el teu cos, ni les teves creences, veus? Tot el contrari, de què em penso. No és res d'això. Llavors un pot pensar, aleshores no sóc ningú. Bueno, no és ningú de qui tu creus. Però quan et treus tot això, sents una llibertat i una pau que et posen al davant de qui ets en realitat. Tu ets aquesta pau i ets aquesta llibertat. Que et fa ser capaç d'aconseguir el que et proposis, no? Sí. I en aquest moment entres en una fase, el que deia abans, no? Que no tens tants objectius, així com en el món del coaching convencional. Hi ha molts objectius i tasques i plans i estratègies, que està bé, Però arriba un moment en què tot això ja no et cal. Per què? Doncs perquè en realitat sempre estàs bé. Fent el que facis, estant on estiguis, estàs bé. En realitat ja els objectius et sobren, no? I ets feliç, per alguna forma, no? Home, tu ets una bona mostra, perquè de fet aquest mètode que expliques tu l'has posat en pràctica amb tu mateix, no? Tu al llibre afirmes doncs, que estàs molt feliç del que has pogut aconseguir, no? Perquè tu vas deixar tot el que tenies, segur, aquesta feina ben remunerada, per la qual ja no mostraves interès, vas engegar aquest projecte totalment nou relacionat amb el coaching, vas arriscar, però el resultat ha estat molt bo. Raimon, del que has aconseguit gràcies al mètode, de què estàs més satisfet? Del que deia abans, de saber qui soc. Tot això que he aconseguit, doncs aquesta llibertat, aquesta benestança financera, aquesta satisfacció, tot això està bé, però en el fons és un joc de nens. És un joc. És un joc, no és més que un joc, no? En realitat no hi ha res que aconseguir, no hi ha res que fer. És a dir, sempre estem i som allò que en realitat necessitem, no? I finalment t'acabes donant compte d'això. Quan aconsegueixes moltes coses, al final dones compte que en realitat ni siquiera les necessites. I que en realitat l'únic que necessites és saber qui ets. Quan tu saps qui ets, tornes al que deia abans, no? Ets lliure i estàs en pau. Tens aquesta pau interior, no? Sí. Que et fa que aconsegueixis el que vulguis. I acabes atraient moltes coses a la teva vida. Coses bones. Sí. Raimon, explica'm el mètode, com funciona, no? El supercoaching consta de 3 caixes que les persones que el posin en pràctica han d'anar obrint. Sí.
i allà trobaran estratègies, no? Què hi ha a cada caixa? Mira, la primera caixa té a veure amb el canvi, amb acceptar el canvi. No només acceptar-lo, sinó estimar-lo. La gent li té el por als canvis, molta por. I la vida és canvi. Si no tinguessin canvis, la vida no existiria. Llavors hauríem de no només gestionar el canvi, això que es diu, jo és que gestiono el canvi. No, això no és res. El que hem de fer és estimar profundament el canvi i abraçar el canvi. Els canvis són bons i els canvis signifiquen vida. Posa'ns algun exemple, no?, d'estratègia, de capítol breu, amb idea central, amb tasca, perquè un oient pugui canviar de vida. Doncs mira, una de les 25 que estan en aquesta caixa és deixa de ser tu. Això que sempre et diuen, sigues tu mateix, doncs mira, jo aquí m'ho carrego d'entrada. Sisplau, deixa de ser tu, que ja avorreixes. Ja estem avorrits de veure't, no? Quan li dic deixa de ser tu, és deixa aquesta personalitat que t'ha dut on ets i que no et du a on vols anar. Si vols anar més enllà d'on ets ara, tens que deixar de ser tu, tens que deixar enrere aquesta personalitat, perquè no t'hi deixarà arribar, no? Per tant, deixa de ser tu, deixa aquesta personalitat, aquest constructo mental, i troba't a tu mateix. Quina és l'estratègia per aconseguir-ho? Bueno, bàsicament seria la llei de l'ordre, aquella del ser, hacer i tener. La gent està obsessionada en tindre coses, però no es dona compte que abans del tener hi ha l'hacer i el ser, però sempre tot comença amb el canvi personal. És a dir, perquè la nostra vida canviï, primer hem de canviar nosaltres el nostre interior. Si no, allà fora no pot canviar res. Ja, està claríssim. Anem a la segona caixa. Allà es troben les estratègies per desenvolupar un pla d'acció. Sí. Què hi ha a l'interior? Sí, en aquesta fase és interessant tindre un pla, una estratègia, encara que, com et deia abans, al final ja no les necessitaràs. Però jo sé que en una primera fase sí. Llavors jo em trobo moltes persones que no tenen cap estratègia per res. És a dir, volen ser felices però no tenen una estratègia. Improvisen? Sí, improvisen. Volen, no sé, ser riques però no tenen un pla per ser riques. O volen jubilar-se anticipadament però no tenen un pla, no? Llavors, la següent seria tindre una estratègia. La gent no arriba al port on vol anar perquè no té una estratègia, no? Per tant, hauríem de preparar una estratègia. I dintre d'aquestes estratègies, per exemple, una de les que jo defenso és tindre disciplina. És a dir, no cal que tinguis ni sort ni que siguis un geni. Ser ordenat? Amb ser ordenat en tenim prou? Vol dir ser ordenat o no? No ser ordenat o ser endreçat. Ser disciplinat és la màxima expressió de l'autoestima. Una persona que s'estima a si mateixa és disciplinada, que vol dir que fa el que tingui que fer durant el temps que toqui allò que el portarà on vol anar. Les persones que no són disciplinades no s'estimen prou. Si s'estimessin prou, serien disciplinades, perquè la disciplina t'ho dona tot. És a dir, poso una cosa en marxa i l'acabo. L'assoleixo. I la començo ara mateix. I faig tot el que calgui fer, per què? Doncs perquè m'estimo. I sóc disciplinat i això no és un esforç, no és un sacrifici. No deixo les coses a mitja. És una mostra d'amor a la meva vida. Per tant, no em costa un sacrifici ni un esforç. I si una persona no és disciplinada és que no s'estima prou. Raimon, tenim una trucada. Meritxell, bona tarda. Hola, m'agrada molt tot el que està comentant i hi ha coses que m'agradaria canviar. Una d'elles, per exemple, l'he canviat amb 60 anys la meva vida professional i poder aconseguir una feina nova i voldria canviar més actituds de la meva persona i de la manera fer. Però com ho aconsegueix això? Fent un curs de coaching, fent... no sé, on te tens que adreçar? Perquè sí que m'agradaria canviar altres coses. Llegint aquest llibre, Raimon, ho pot aconseguir? Sí, bueno, jo crec que li obrirà la ment al canvi que vol fer. Aquests canvis que vol fer en la seva vida necessiten o requereixen prèviament un canvi de percepció. Fins que no canvi la seva percepció, aquests canvis de la seva vida no poden tindre lloc, no? Llavors jo li diria que aquesta persona que es fixi amb les persones que han aconseguit aquests canvis que ella vol, que ella no els ha concretat, diu que són diversos canvis de la seva vida, però que busqui el seu entorn o no, persones que han aconseguit això i que es fixi com són, com parlen, com viuen, com senten, i simplement modelant, és a dir, copiant, modelar vol dir copiar, copiant aquestes formes de comportar-se, de parlar i de ser, acabarà replicant exactament els mateixos resultats. Meritxell, tens a prop algú que pugui servir de model? Bueno, però a vegades ja no és fixar-te amb la persona, no? Perquè sí, m'agradaria ser com aquesta persona, arribar a aquests objectius, però jo necessito alguna ajuda per poder fer això, no? Perquè només amb la ment ho veig molt difícil. Bé, no? Ho sembla, Meritxell, en realitat
tot ho aconsegueix la ment, tot el que vols i el que no vols ho acaba creant la ment. Per tant, el canvi és més a dins que a fora. Nosaltres podem pensar que necessitem ajut d'una altra persona perquè subestimem la nostra capacitat. Pensem que sols no ho podem fer, i no és cert. Però dit això, doncs et diré que llegeixis o que busquis l'exemple o l'ajut o l'acompanyament d'algú si et cal, no? Però que sàpigues que en realitat no el necessites, perquè dins teu hi ha la mateixa capacitat creativa que hi ha dins d'un geni, d'un gran personatge o de la persona més senzilla. Quan tinguis això clar i sàpigues qui ets, t'atreviràs en qualsevol cosa. Meritxell, gràcies per trucar. Doncs gràcies, Que vagi Moltes bé, gràcies. M'agrada molt aquest programa. Moltíssimes gràcies per sentir-nos, que vagi bé. Adéu. Raimon, teràpies com les energètiques, les quàntiques, les esotèriques, el New Age, que també es proposen això, aconseguir aquest desitjat canvi de vida, o per exemple, una cosa que està molt de moda, ara que al setembre, quan la gent torni a la feina, els cursos de lideratge, de comunicació personal que algunes empreses imparteixen entre els seus empleats, fins i tot aquests viatges d'estiu iniciàtics, també li servirien a la nostra oient? Tu hi creus o no? No massa, perquè en el fons és marejar la perdiu tot això. Jo crec que ja estem en un moment de l'evolució en el que no ens hauríem d'enganyar gaire més, no? Mira, hi ha com 3 nivells. El primer nivell és en aquell on les persones, o la humanitat en general, se sent víctima. És a dir, doncs, algú em fa alguna cosa... Els culpables són els altres, no? Sí, sempre hi ha un culpable, tinc mala sort, sempre anem tirant pilotes fora, no? Aquesta és una situació de baixa responsabilitat, no? Aquest seria el primer nivell i el més baix. El següent seria aquest que mencionaves tu. Bueno, doncs sí, puc canviar les coses, tinc una certa capacitat, doncs faré això, faré potser un curs, o jo què sé, em posaré, no sé, un quarzo al cap a veure si aquell quarzo m'il·lumina. Tot això, o aniré a la Índia i meditaré, tot això està bé, si volem fer-ho, però en el fons també estem posant el nostre poder, l'estem posant en mans d'altres, o d'una cosa, o d'una tècnica, o d'una teràpia, o del que sigui, no? Jo crec que això no deixa de ser un joc de nens encara, és a dir, estem en un nivell de parvulari, en aquest nivell estem en un nivell de parvulari, i si volem ser adults, en realitat el que hem de fer és assolir aquest poder interior que tenim tots, redescobrir-nos i treure aquesta força i aquesta capacitat de canvi i de gestionar i de crear aquesta pau i aquesta felicitat. Júlia, Girona, bona tarda. Hem perdut la Júlia. Ens havíem quedat a la segona caixa. Anem a obrir la tercera, que aquesta és la més complicada, la de les estratègies per poder posar en pràctica tot aquest pla d'acció que ens havíem proposat. Sembla difícil. Actuar, sí. Què hi ha a la caixa tercera? Bé, jo, atenent a tanta gent durant tants anys amb la consulta de coaching, m'he donat compte d'aquests 3 problemes que deia abans. No? El primer, doncs, que la gent li fa por al canvi, després que no té una estratègia o pla, i el següent és que una vegada té el pla o l'estratègia no vol passar a l'acció. Doncs va postergant. Sabem la teoria, però la pràctica ens costa, no? Ja ho sé, ja he vingut aquí, però bueno, ja ho faré l'any que ve, no és el moment, ara no tinc temps, no sé què, no? Doncs no passar a l'acció és un error gravíssim, no? Perquè en el fons les coses comencen a moure's quan un es mou també, no? Si tu no mous fitxa, la vida no té per què moure fitxa, no? I aquí, bàsicament, doncs, no sé, podríem dir a les persones que si volen ser ajudades que canvin el seu entorn. Si volen tindre una palanca que les impulsi a fer canvis, jo els diria que canvin el seu entorn. Per exemple, el lloc on treballen, on viuen, o la gent amb qui freqüenten, tot això influeix per bé o per malament. Canvi. Sí, un canvi. Si no estic prou bé, tinc que canviar alguna cosa. Potser haig de canviar els mobles, o potser haig de canviar els amics, o potser tinc que canviar de ciutat, o potser haig de canviar de feina. Llavors jo mouria alguna peça, i aquesta peça acabarà movent coses. Hem recuperat la trucada de la Júlia. Júlia? Hola, bona tarda. T'està sentint en Raimon, endavant. Vale. No, jo crec que per canviar has de donar-te compte que el canvi has de fer tu. Jo el canvi l'he fet jo. O sigui, jo volia canviar el meu voltant, fins que m'he donat compte que el meu voltant no canvia i que he de canviar jo, acceptant el que tens al voltant. I llavors fer una mica el que tu t'agrada fer, que hi ha moments que no pots fer-ho per situacions, perquè pels fills, per la feina. Llavors, jo... Com ho has fet, Júlia? Com ho has fet? Jo per una malaltia del meu marit, que jo tenia por de les malalties, llavors al veure-la vaig veure clar que no pots lluitar contra el que tens al voltant i tu no pots fer res. Llavors jo he acceptat el que tinc al voltant i he canviat jo. Jo veig les coses del meu voltant diferents. Les amistats, els meus fills, el meu marit, la situació... O sigui, jo no sé com ho he fet, però ho he fet jo sola, volent-ho fer. M'he donat compte que anava per un camí que no era el correcte, perquè jo volia canviar els altres. I no ho sé, i fins que tu no te dones compte, bueno, he fet algun viatge molt interessant,
això sí, he canviat, he fet coses que no havia fet mai, vull dir, amb una edat que potser no tocava, i ara vull fer coses que no he fet mai, perquè m'ha donat compte de lo valenta que sóc jo i que no necessito estar pendent dels altres, sinó que jo mateixa... Satisfeta, no? Satisfeta. Sí. I he trobat la meva felicitat. Júlia. Sempre he sigut feliç, però ara estic contenta amb el meu moment perquè respecto els altres, el caràcter dels altres, la manera de ser dels altres. Ens alegrem. Sí, i això jo penso que a vegades dius el canvi t'ajuda a llegir algun llibre, alguna experiència, però sobretot, fins que tu, és com el que vol deixar de fumar, fins que no dius, ja no vull fumar més, i fas l'esforç, i bueno, també estic molt d'acord amb la disciplina, és una persona molt disciplinada, molt, i la disciplina és importantíssim doncs, per aconseguir les coses, i jo vaig voler aconseguir canviar, quan vaig donar compte que la meva actitud, pim, no arribava a res, i amb la disciplina de voler canviar, doncs, de fer els esforços per canviar. Doncs ho celebrem. Ho celebrem, vale. Júlia, gràcies per compartir. Gràcies, adéu. Que vagi bé, adéu-siau. Raimon, alguna cosa a comentar? Ho diu molt bé la Júlia. És a dir, hi ha mitja humanitat que està intentant canviar l'altra meitat de la humanitat. Això és un fracàs, no funciona, no funcionarà mai. El món no s'ha de canviar, no hem de canviar els altres. Qui hem de canviar som nosaltres, cadascú de nosaltres. Fet això, el món canvia de cop. I aquest canvi de paradigma marca una revolució a la vida de les persones. És a dir, normalment les persones diuen quan allà fora passin coses bones, jo canviaré i estaré bé. I és al revés, és quan jo estigui bé, el meu món d'allà fora començarà a acoplar-se, a adaptar-se i també estarà bé. Llavors la gent em dirà, sí, clar, però si el meu món d'allà fora està en caos, com estaré bé jo? Com puc estar bé jo, no? Doncs la resposta és fingeix. Fingeix, canta a la dutxa, vés a veure pel·lícules còmiques, i saps què passa? Que hi haurà un moment que no estaràs fingint, que estaràs contenta de debò. I en aquell moment s'haurà fet un clic i la teva realitat s'adaptarà a aquest estat intern. Raimon, abans de marxar, una última cosa, molt ràpida. Sí. Les caixes s'han d'obrir per ordre o no cal? I aquestes 3 caixes amb aquestes 25 estratègies cadascuna, en total 75, seran útils per tothom o no? Sí, s'han d'obrir per l'ordre que estan posades. Primer, acceptar el canvi, perquè el coaching és un procés seqüencial i està pensat d'una certa forma. Són uns passos amb un ordre determinat. El primer que hem de fer és acceptar el canvi, perquè si no, per què tindré un pla i per què passarà l'acció? Si no vull canviar, doncs ja no em plantejo res. No? Per tant, la primera caixa és acceptar i estimar el canvi. La segona és tindre un pla, clar. Si no tinc un pla, com puc passar l'acció? No puc. Per tant, la segona caixa és pla o estratègia. No? I serviran per tothom? Algú servirà per tothom. No tot serveix per tothom, però alguna cosa serveix per tothom. Per tant, de les 75, si hi ha 50 que et serveixen, ja és moltíssim. Així que cada un obri, desendreci i trobarà algú que li serveix. Doncs vinga, ja ho sabeu, Supercoaching para cambiar tu vida, de l'editorial Connecta, i els oients que vulguin més informació també poden entrar al portal a supercoaching.es. Raimon Samsó, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos també aquest estiu a Tot és possible. Gràcies. Que vagi molt bé, adeu-siau.